senyora que m'ha explicat que, perdoni, li dic senyora, com es diu vostè? Pilar. Pilar. La Pilar m'ha explicat que s'està preparant, que té un conte que segurament que ens l'explicarà. D'això es tracta, una mica improvisar. Glòria Pinyol, per sobre de tot, emana energia i molta força. Amb tots vosaltres, Glòria Pinyol i la seva lletra. Bona tarda, bon vespre. Bé, diuen, a mi m'han explicat, que un cop hi havia un caminant que anava per un camí, passejant, contemplant la natura, fent respiracions, i de cop i volta es va trobar una gran pedra i un home darrere. Cloc, cloc, cloc. Què fa aquell home? Ell l'observava. I què fa aquest home? Què pica aquí? Ai, no sé si preguntar-li, però el veig tan enfeinat. Va, mira, saps què? Li pregunto. Perdoni, què està fent? Que no veu? Estic picant una pedra. Cloc, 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 cloc. Ah, doncs té feina, Té feina, vinga, adéu-siau. I se'n va anar, i va proseguir el seu camí. I camina que caminaràs, de cop i volta, es para i veu una pedra més o menys igual i un altre home que està allà, cloc, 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 cloc. S'acosta i li diu: perdoni, vostè què està fent amb aquesta pedra? Miri, jo estic construint una base per una columna ben alta. Déu-n'hi-do la feina que té. I la base serà tota llisa, quadradeta? Clar que sí, una bona base. Doncs Déu-n'hi-do també, Vinga, adéu-siau. Però què passa per aquesta zona que la gent pica pedres? Què estrany? I al cap d'una estona segueix caminant amb les seves respiracions, contemplant els arbres, i veu un altre home. Com pot ser? Per què està picant una pedra? Es va acostar. Què passa? Què passa aquí? Escolti, perdoni, vostè què està fent? Construeixo una catedral. Caram, si més no, curiós. Ja està.